Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquestes imatges. Sabeu què estem veient? Efectivament! Són angles! I avui n'aprendrem moltes coses! Un angle és la part del pla compresa entre dues semirectes, que anomenem costats i que neixen en un mateix punt anomenat vèrtex. Si us fixeu al vostre voltant, estem rodejats d'angles, com els que fan les busques del rellotge o el cucurutxo d'un gelat. La unitat de mesura dels angles és el grau i l'angle més important de tots és aquest, que es diu angle recte i mesura 90 graus. El zero petit que veieu a la part superior dreta del número 90 és el símbol que representa tots els angles. Diem que l'angle recte és el més important perquè és el que ens serveix per comparar la resta d'angles. Els angles que són menors que l'angle recte es diuen angles aguts i mesuren menys de 90 graus, com tots aquests. I els angles que són més grans que l'angle recte es diuen angles obtusos i mesuren més de 90 graus, com tots aquests. Per saber quants graus mesura un angle, hem d'utilitzar aquest instrument, que es diu transportador. Per saber quants graus té un angle, hem de posar la part recta del transportador a sobre d'un dels costats de l'angle, fent coincidir el vèrtex amb la marca central del transportador. Després, cal mirar la ratlleta del transportador que coincideix amb l'altre costat de l'angle i veure quin número indica. Aquest número són els graus que té aquest angle. És fàcil, Ara ho practicarem. Hem dit que l'angle recte mesura 90 graus. A veure... Agafem el transportador i... Efectivament! L'angle recte mesura 90 graus. No us hem enganyat, Ara mesurarem aquest angle. A veure quan mesura... 45 graus. És un angle agut, ja que és més petit que l'angle recte. I ara comprovarem quan mesura aquest angle. Mesura 120 graus. És claríssim! És un angle obtús perquè mesura més de 90 graus. I si en comptes de 120 graus en mesura 180, sabeu com en diem d'aquest angle? Doncs en diem angle pla. Per descomptat, no pot ser més planer. Escolta, i si mesura 360 graus? Apa, ja que és un angle complet, més complet impossible. I una circumferència mesura 360 graus. Quin descobriment! És fàcil i divertit mesurar angles. No ho trobeu? Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Genial! Ja has completat el vídeo. Continua ara la ruta amb la fitxa de lectura, el videojoc i l'activitat. Els polígons. Un polígon està format per una línia poligonal tancada i el seu interior. Perquè ho entengueu millor, observeu com aquesta línia recta es va convertint en una línia poligonal. És a dir, va formant diversos costats i, al final, es tanca. Doncs bé, això que veieu és un polígon. Fàcil, oi? Un polígon està format per diversos elements. El costat és cadascun dels segments que formen el polígon. El vèrtex és el punt en el qual s'uneixen dos costats.
i l'angle és l'espai format entre dues semirectes que s'uneixen en un punt. Hi ha gran varietat de polígons, i per això els classifiquem de diverses maneres. La primera classificació que podem fer és si són polígons regulars o irregulars. Un polígon és regular si tots els costats i els angles són iguals. En aquestes imatges els podeu veure. Tots aquests polígons són regulars perquè tots els costats i els angles són iguals. En canvi, aquests polígons són irregulars perquè no tots els costats i els angles són iguals. Una altra manera de classificar els polígons és pel nombre de costats que tinguin. Els polígons que tenen 3 costats es diuen triangles. Els que tenen 4 costats es diuen quadrilàters. Els que tenen 5 costats, pentàgons. I els que en tenen 6, hexàgons. I així, moltíssims més. Ara anem a descobrir els polígons que s'amaguen en aquestes imatges. Observeu-los bé. Veieu algun polígon? Molt bé! Com podeu veure, les piràmides, les veles del vaixell, aquests edificis i els panells dels ruscs on les abelles fan dolça mel tenen forma de polígons. Ara, perquè no se us oblidi, anem a recordar el més important. Un polígon està format per una línia poligonal tancada i el seu interior. Un polígon està format per diversos elements: costat, vèrtex i angle. Els polígons són regulars si tots els seus costats i angles són iguals. I els polígons són irregulars si tots els seus costats i angles no són iguals. Els polígons també es poden classificar pel nombre de costats que tinguin. Si tenen 3 costats, són triangles. Si en tenen 4, quadrilàters. Si en tenen 5, pentàgons. I si tenen 6 costats, són hexàgons. Bé, doncs, ja hem conegut els polígons. Són interessants, oi? Adéu, amics! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.